una ploma entre els dits i un full de paper pautat damunt la taula. Volia escriure la infinita simfonia de l'enyor. Si calgués, aniria bussejant per les aigües tèrboles dels teus impulsos inconscients fins a les costes d'Itàlia. I Venècia esdevindria la capital del somni, llaurat a les ones sinusoidals del teu esperit dilatant. Viatjo a dintre teu, la corda pren la cinquena dimensió i el violí esdevé el paisatge incòlume d'una Toscana on fer l'amor és esdevenir xiprer o torre senyorial. Dos cossos íntimament units pels ulls de Brunelleschi, contemplant la cúpula del Duomo. Quan et devores a tu mateixa, amb la boca terrosa t'inventes paraules brunes que escumegen melangiosos noms de dona i llurs formes m'emporten. Una fuga pausada, benaurada. I ja no sabem si som dos, perquè som dintre teu i en el teu cor. L'amor és tant que ens hi sentim morir, perquè ens fa més humans, perquè hi som més humans. Creuar el Ponte Vecchio i sentir-se transportat a la llum benefactora d'uns temps més creatius. L'acte de crear, de prefigurar l'inexistent amb trossos de realitat agafats d'aquí i d'allà. Una espurna de llum damunt les aigües. El color dels teus ulls de matinada. L'olor dels teus cabells. El tacte d'una pell que etziba un cop de vent a la memòria i aquells brots d'estupidesa secular que m'apropaven pas a pas a una misantropia d'orgue en sol menor. Immarcessible. I tu et sabies feta de miratges que la meva veu comprometia a la lluna dels capvespres d'embrancida, rodolant per la terra de Siena, humida. Al límit de la tendresa hi ha una porta entreoberta i un abisme. M'hi he gronxat tantes vegades que l'oblit ja no és opció ni alternativa. L'oblit com enyorança d'un somriure, del teu cos d'argila que modelo ara amb les mans nues,
perquè el vull de dona plena. Els teus dits d'orfebre dilueixen amb el foc de les carícies la matèria pesada que em transporta, i només queda ja de mi un cos insubstanciat, un color indefinit al pinzell de Botticelli per ajudar els déus a inventar-se el vent i fer volar, lliure, la cavallera de Venus, renascuda. I el seu alè ens transporta tan lluny que ja no sabem si som dos, perquè ets dintre meu i en el meu cor l'amor és tant que ens hi sentim morir, perquè ens fa més humans, perquè hi som més humans. La màgia del teu nom es difumina allí on comença un altre viatge. Llavors, acomplerts, al bell mig del jardí del laberint, mengem junts el fruit de l'arbre del discerniment.